L'illa de l'avi, de Benji Davis. Traducció Nadia Revenga. A la part del darrere del jardí d'en Leo hi havia una porta que donava a l'avi. Davall d'un test hi havia una clau que en Leo podia fer servir sempre que volgués. Un dia en Leo va anar a veure l'avi, però no el va trobar enlloc. Tot just, quan era a punt de marxar, li va sentir la veu. «Ah, ets aquí!», va dir l'avi. «Vull mostrar-te una cosa». En Leo va pujar a poc l'escala. No havia estat mai a les golfes. Hi havia un munt de caixes velles i d'andròmines d'arreu del món que l'avi havia guardat. L'avi va estirar un llençol que hi havia al fons de les golfes i va descobrir una gran porta de metall. «Tu primer, Leo», va dir. En Leo va girar la maneta. Clong! I va empènyer aquella porta feixuga. De sobte van aparèixer la coberta d'un vaixell molt alt, al mig d'una mar de teulades. L'avi va fer sonar la botzina. I el vaixell es va posar en marxa trontollant. «A tota màquina!», va cridar. L'avi era molt llestre amb el timó i feia que el vaixell solqués entre les ones tranquil·lament. Al llarg del camí, tot el que van veure va ser mar i cel i mar, fins que van albirar una cosa a l'horitzó. «Terra a la vista!», va cridar en Leo. Van tirar l'àncora i van baixar a terra. «Avi, no agafes el bastó?», va dir en Leo. «No, crec que no m'hi farà falta», li va respondre. Allà, enmig de la selva de l'illa, feia molta calor. «Hem de trobar un bon lloc on protegir-nos», va dir l'avi. Van trobar una cabana vella a la part alta de l'illa, on bufava una brisa fresca. Hi havia molta feina a fer, però amb una mica d'ajuda, la seva nova casa va estar enllestida de seguida. Van explorar l'illa de cap a cap i a cada passa hi van descobrir llocs meravellosos. Era el lloc perfecte. En Leo desitjava quedar-s'hi amb l'avi per sempre. Però sabia que aviat arribaria l'hora d'anar-se'n. «Leo, m'agradaria explicar-te una cosa», va dir l'avi. «Mira, penso quedar-m'hi». «Però no t'hi trobaràs sol?», li va demanar en Leo. «No, penso que no», va respondre l'avi somrient. En Leo va abraçar l'avi per acomiadar-se'n. El trobaria de faltar molt, molt. Quan va partir, tothom hi va anar a dir-li adéu. El vaixell es bofegava i es balancejava entre les ones. El viatge es feia molt més llarg sense l'avi, però en Leo s'ho va apanyar per arribar-hi sa i estalvi. L'endemà de matí, en Leo va tornar a l'avi. Tot semblava igual, però l'avi ja no hi era. Hi havia un silenci profund a les golfes. La porta de metall tampoc no hi era, i fins i tot semblava que no hagués existit mai. Llavors, en Leo va sentir uns cops a la finestra. Què devia ser? Hi va trobar un sobre, i el va obrir a poc. Per en Leo.